Fins ara a l'Escala s'han vacunat una 60ena de persones com a mesura per evitar la grip A. La campanya de vacunació començava aquest dilluns i fins avui no s'han produït aglomeracions. Qui necessiti la vacuna cal que truqui al CAP com si demanés una visita. Per ara les vacunacions s'agrupen els dijous per no haver de fer malbé el medicament, que arriba amb envasos de 10 dosis. De moment força tranquil, no hi ha les aglomeracions que hi ha hagut en altres anys amb la grip estacional. De moment doncs s'estan donant hores, ho hem agrupat el dijous, concretament m'han cuidat jo, perquè són vials multidosis i per evitar haver de llançar-los i així, perquè duren 24 hores, estem agrupant tota la gent en una consulta, que és el dijous. I les embarassades començarem la setmana que ve a vacunar. Crec que arribaran demà les vacunes especials per elles. La grip A és una malaltia infecciosa produïda per un nou virus que fins ara no havia circulat entre els humans. A la majoria dels casos es pot confondre amb la grip estacional, amb febre de més de 38, malestar general, tos i moltes vegades mal de cos, vòmits i diarrea. Es transmet en petites gotes que expulsem quan s'estornuda amb la tos o compartint estris i altres objectes que no s'han netejat correctament. La vacuna de la grip A és recomanable per pacients amb malalties cròniques. La gent s'ha de vacunar a gent més gran de 6 mesos d'edat amb patologia crònica, és a dir, diabètics, cardiòpates, asmàtics, bronquitis asmàtics i obesos. No entren dins aquí, per exemple, els acompanyants. I les embarassades, que també són dins del grup de risc, que inclús hi ha una vacuna especial per a elles, sense adjuvants. Pel que fa als professionals del CAP de l'Escala, sorprèn que només un s'hagi vacunat. S'espera que en els propers dies ho facin la resta. En quant als professionals, de moment crec que només hi ha una persona que s'ha vacunat i que properament, quan s'obri l'horari o la consulta per vacunar des de medicina preventiva, doncs crec que s'apuntarà més gent. Si algú creu que té la grip A, cal que es quedi a casa i truqui al telèfon de Sanitat Respon al 902 111 444, on es donaran les instruccions pertinents. Des del Centre d'Atenció Primària de l'Escala s'ha volgut insistir en els grups que necessiten les vacunes. No per tenir una edat o altra cal vacunar-se. Només han de sol·licitar la vacuna als grups de risc que s'han anat recordant. Aquesta vacuna de la grip en concret s'ha de ressaltar que només és per patologia crònica, no hi té res a veure amb l'edat. D'acord? Només la gent que tingui malalties cròniques, diabètics, cardiòpates, asmàtics, bronquítics i obesitat mòrbida. Gent de major de 70, de 60, l'edat no importa, el que importa és la malaltia, i malaltia crònica. Podeu trobar molta més informació a la plana web de la Generalitat www.gripa.gencat.cat.